Bé, els sectors més importants que tenen bretxa salarial serien els serveis socials. Per què? Doncs perquè és un servei molt feminitzat, majoritàriament són dones, i, a més, no existeix el complement de conciliació. Aquest complement que hi ha salarials, en molts llocs no existeixen. Per tant, que aquesta desigualtat estructural, degut a tots aquests complements que no estan reconeguts i que d'alguna manera afecta directament a l'entorn laboral, aquest sector especialment té unes mancances importants. La promoció és una altra cosa, vull dir, no tenen segregació professional vertical. Molt difícilment poden promocionar a dintre de l'estructura. Hem de tenir en compte de tots aquests sous que sí que en conveni consten iguals, són igualitaris, però degut a les jornades reduïdes fa que també alhora la seva trajectòria laboral hi hagi unes mancances en el seu sou.